Són una vintena d'aus mortes cobertes per una substància tòxica que agents del Seprona de la Guàrdia Civil van trobar el mes de març a Soses. Segons l'informe veterinari, van morir a causa d'un important abocament de residus tòxics. Estaria fent l'empresa de fertilitzants Anki. Ara l'investiguen per un presumpte delicte mediambiental al Baix Segre. L'entitat ecologista Ipsena ja va reclamar el passat mes d'octubre que s'acabés amb aquesta bassa tòxica, després de presentar a l'agost una denúncia al Departament de Territori i reclamar paralitzar l'activitat de la planta. La presència d'ocells morts protegits, tots, la majoria o bona part d'ells, a l'annex 1 de la directiva d'aus, demostraria la causa-efecte. Per tant, ara ja el risc ja no és el més important, ja està demostrat. Ara el més important és que això surti d'allà, perquè a cada minut que passa cau algun ocell. Nosaltres, després els que van recollir la Guàrdia Civil, el Seprona, ara mateix ja n'hi ha uns 25 per el que nosaltres vam comptar. Però és que és més o menys continu, vull dir, cada setmana estan caient ocells. Per això reclamen que l'Agència Catalana de Residus actuï d'ofici de manera immediata i de forma subsidiària per evitar mals majors com la contaminació dels aqüífers. Recorden que fa 6 anys que l'empresa hi aboca substàncies tòxiques. Treure aquests líquids, portar-ho a una empresa de tractament, sostreure'ls en cubes i, lògicament, a càrrec d'aquesta empresa, que l'únic que està fent és allargant el procediment. No entenen, diuen, com l'Agència Catalana de Residus ha anat allargant el procés mentre estan morint ocells i s'incrementa el risc de contaminació de les aigües superficials i els aqüífers.